T'has preguntat alguna vegada fins a quin punt influeix la tecnologia en les nostres vides? La ciència i la tecnologia ens permeten crear instruments, dispositius i objectes que ens ajuden a millorar el nostre entorn i així evolucionar cap a un futur millor. I els sistemes microelectrònics són part de les nostres vides des de fa diverses dècades. L'Institut de Microelectrònica de Barcelona és un centre de recerca d'alt nivell, pertanyent al Consell Superior d'Investigacions Científiques que concentra tot el seu esforç i dedicació en el desenvolupament tecnològic de micro i nanodispositius. El nostre centre està ubicat al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona, per la qual cosa compta amb un entorn privilegiat per a la investigació i la interacció efectiva amb el món de la indústria i l'empresa. Un institut amb vocació internacional dotat de personal altament qualificat per a la investigació aplicada. Un centre amb un objectiu clar: créixer, aportar i solucionar els reptes i les necessitats en els àmbits de la micro- i nanotecnologia, components i sistemes. La nostra investigació ha arribat lluny, implementant solucions pels desafiaments globals i els àmbits de la salut, medi ambient i sostenibilitat, seguretat alimentària, ciències de l'espai, energia i electrònica. I tot això ho fem de la mà d'instal·lacions científiques de màxim nivell com la Sala Blanca, que compta amb el segell d'Instal·lació Científica i Tecnològica Singular del Ministeri de Ciència i Innovació. Una instal·lació d'accés obert que té com a objectiu ajudar els grups de recerca i empreses nacionals i internacionals a dur a terme activitats d'innovació en un entorn altament especialitzat dedicat a la R+D+I d'excel·lència. I així seguirem, millorant dia rere dia el coneixement i la recerca en l'àmbit dels components, circuits i sistemes micro- i nanoelectrònics, transferint els nostres coneixements a les empreses per aportar innovació tecnològica al teixit industrial, contribuint amb això a implementar noves solucions per resoldre els reptes socials del futur.